Ara. Hola, bon dia. Com va? Espero que aquest confinament no se us faci massa llarg i que sigui breu, el resum, no? Bé, des de l'INE m'han demanat per veure si hauria de presentar un llibre amb aquesta sèrie que estan fent actualment i he pensat que sí, que podia presentar el llibre sobre la cala del Caufà, supos que aquí ho veig, no? Que és un cas un poc especial aquest llibre perquè, com deien a fina la presentació, no és gaire habitual dedicar un llibre a una cala. Normalment se dediquen a coses més extenses. I així tot va resultar prou reeixit, no? Ja estem per la segona edició. És que Cala del Caufà té molta història que contar. No ha estat un gran esforç fer aquest llibre, primera perquè trobam moltes col·laboracions i segona perquè a la Cala del Caufà han passat coses que no havien passat al món fins a aquell moment. Va ser un port d'ancoratge en els temps prehistòrics, on han demostrat les excavacions arqueològiques. Posteriorment, l'any 1708, van desembarcar al Caufà les tropes ingleses que van posar setge en el castell de Sant Felip i se'l van fer seu i se van conquerir Menorca amb la primera dominació, que va ser la més llarga també. Una conseqüència d'aquest primer domini va ser la construcció de la torre del Caufà, de Montesmorro, del Morro del Caufà, que és un element emblemàtic d'aquesta cala, com és l'illot que tanca, o quasi tanca l'illot d'Estorn, que tanca la boca de la cala, encara que amb els temporals hi passen per damunt també. Com deia, la cala de Caufà ha estat primerenca en moltes coses. Per exemple, se va fer la primera carretera de Menorca a una cala, es va fer el Caufà, sense la República, entre el 34 i el 36. I ja abans, a final del segle XIX, se va fer la primera caseta d'estiueig, diguéssim, a la Diana, un nom mitològic, i tot seguit es van seguir fent la primera colònia de costa fora dels ports de Mó i Ciutadella. Va fer la carretera, va seguir augmentant aquesta colònia. També el Caufà es va fer el primer hotel de costa, a part del que hi havia molt, el Soroll, anterior fins i tot en el mític Port Mahon. I després va seguir progressant, però no excessivament tampoc. Sabeu on se va fer la primera capella de la vorera de Menorca? Naturalment, el Caufà. I què més? Amb el turisme, amb el primer hotel i que se'n van anar fent qualcun altre i tot, més petitó, van començar a venir turistes inglesos, turisme, que venien amb avions des d'Inglaterra, feia escala a França per reposar combustible i s'havia d'aturar també a Mallorca per passar la duana, perquè a l'antic aeroport de la carretera de Sant Lluís no hi havia duana. Bé, però el que més motiu que té aquest llibre és que recull personatges molt peculiars del Caufà. Hi ha pescadors com en Xec de Son Ferro, o personatges com en Bep Esputo, en Assumpció en Sucre. Jo crec que això és interessant que no es perdin la memòria col·lectiva i que quedi reflectit en el llibre, com a mínim. No? També ha estat font d'inspiració per escriptors com en Josep Pla o altres, o en Jordi Coca i Villalonga. I aquest Villalonga és perquè sa mare era natural de Sant Lluís. I vull dir que ell va saber treure tota l'essència d'aquesta petita colònia, d'aquesta petita cala de xaloc de Sant Lluís. Sensacions, olors, vivències, tot queda reflectit en diferents novel·les seves, sobretot La noia del ball. I aquest ball és precisament el ball de les festes de Sant Lluís, i que no ratllem de coses massa estranyes. I no sé, vull dir, què acabeu de llegir per saber ben bé el que hi ha aquí darrere? Hi ha moltes fotografies, té molta imatge, és un llibre molt visual. Aquí podem veure els pescadors, o podem veure com es feia el capellet una època, l'any 35, i com es fa actualment. Hi ha molt a veure aquí. Què més us podria dir del llibre? Bé, simplement que potser l'interessant del llibre no és que te'l contin, no és fer un spoiler que es diu ara, sinó llegiu-lo. No? I el llegir també és una manera de sostreure'ns en aquesta època que ens ha tocat viure, tan dolenta, no? Que ningú s'ho havia pensat mai, o jo almenys no ho havia pensat, que ens poguessin trobar davant una pandèmia i un confinament, semblava que es feien coses de l'edat mitjana, com a mínim. No? Una solució, per tant, pot ser
que llegir, no? També fer exercici, intentar comunicar amb els amics encara que sigui per telèfon, l'alimentació, prendre productes de proximitat, que els pagesos nostres també ho necessiten, no? Com deia, una cosa interessant pot ser la lectura, no necessàriament és del que ho fa, potser també és d'en Jordi Coca, aquí hi ha molta gent que l'ha descobert arran d'aquest llibre meu, l'ha descobert és d'en Jordi Coca, per això ja val la pena. Però també és que ara recomana l'IME amb aquestes edicions que ha fet, tan interessants, no? Bé, res més, simplement desitjo-vos un bon confinament i una bona lectura. Gràcies.